Què recomanaria a la gent que encara no s'ha animat a parlar en valencià? Doncs jo és que sí que conec a molta gent que pot ser perquè du molts anys vivint en Alacant, però no és valenciano parlant, que comprèn a tota la gent que parla en valencià però no s'ha animat a parlar-lo. Doncs a aquesta gent els recomanaria que si volen començar a parlar-la, igual que si vols començar a parlar qualsevol idioma, que no comencen intentant fer ja frases llargues i conversacions fluides, sinó que simplement pues, intenten dir algunes paraules o que, jo què sé, començar en un gràcies o en un molt bé o expressions així super senzilles, però com anar integrant-les en la teva forma de parlar quan parles en gent valenciano parlant o no, o gent castellano parlant, i a poc anar afegint i ja pues, intentar més endavant fer frases i després pues, començar a... És com començar a parlar i no passa res si t'equivoques, que és de veres que tots tenim por a equivocar-nos, jo també, però és com anar provant i si fiques alguna paraula en castellà dintre del teu discurs que estàs fent en valencià, doncs no passa res. O preguntes, jo moltes voltes me passa que estic parlant en valencià, no m'hi una paraula i pregunte com es diu això en valencià, perquè no ho sé, i ho pregunte, m'ho diuen i ja una volta que ho sé pues, ho integre en el que jo sé de valencià. Però bueno, és com anar poquet a poquet i també anar en la ment oberta, perquè si te tanques mai arribaràs a parlar valencià i ja està. Jo crec que això és el més important, anar sempre en la ment oberta, sense prejudicis, sense por a equivocar-te i, no sé, anar fent i practicant, i jo crec que paga molt la pena perquè el fet de parlar una llengua que a més és una llengua d'ací, encara que no siga la teva llengua materna, però bueno, és una llengua més, doncs integrar-la perquè és part de la cultura d'ací i aprendre la cultura que va lligada a aquesta llengua i conèixer a la gent i saber la història de la llengua i la història de la nostra cultura i participar i tot això, no sé. S'ha de parlar valencià. Parleu valencià!